Princesa Xerezad. Oh, estels la nit, revela confident la màgia i els secrets, sovint no tan llunyans. A les teves mans, la llum del teu destí, un diamant petit i un geni eixerit. Bella Xerezad, princesa Xerezad, balla aquesta nit que la sort ens somriu. De Granada, Bagdad, de Pequín a Tunis, un geni prodigiós, un geni molt graciós, ens ha salvat a tots, aventurer sortós. Bella Xerezad, princesa Xerezad, balla aquesta nit que la sort ens somriu. Un món meravellós, els somnis són reals, fem canvis al destí, d'història sense fi. Bella Xerezad, princesa Xerezad, balla aquesta nit que la sort ens somriu. El segell del soldat. Visca el soldat! Visca! Visca el rei de València! Visca! Visca! Altesa, escolteu els vostres súbdits. S'alegren molt de la vostra sàvia decisió. Celebrem-ho! Tens raó, Til. Acabo de posar un segell aprovant un ball de gala. Un ball? A príncep Noor, has estat el meu millor aliat per convèncer el rei de Bohèmia que vingués a signar un tractat de pau. T'ho agraeixo. Què diuen? Què diuen? Tot va d'acord amb el meu pla, Altesa. El rei de Bohèmia ha confirmat la seva presència. Ah, perfecte, perfecte! Quan el soldat i el rei estiguin junts, bum! Una gran explosió! Quedaran enterrats sota mitja tora de cristall! Adéu, soldat, i adéu, rei de Bohèmia! Llavors només quedarem el pare i jo, el pare i jo! Els explosius! No pateixi, Altesa. Per sort, el detonador encara no està connectat. Si no, ja seríem menjar pels peixos a hores d'ara. Escoltem què més diuen. Espero que tingueu una bona estada a la nostra ciutat. He decidit fer turisme. Hi ha moltes coses per veure. Deixem-ho per més tard. Les celebracions han atret molta gent. Estarà molt ple. El tractat de pau s'assignarà sota aquest llum. Està totalment fet de cristall. Va ser un regal del duc al nostre soldat. Gairebé pesa mitja tona, com un elefant adult. Un altre aspecte interessant d'aquesta sala de ball són les rajoles de ceràmica que cobreixen els envans. Mirin-se-les de prop. Aquesta paret fa 300 metres de llarg, el mateix que un ramat de 25 elefants adults. Segueixin-me, sisplau. Continuem cap aquí. Compte amb els graons. Llàstima, és massa gran. No he de ser tan cobdiciosa. Realment és una llàstima. El passadís que veuen va ser construït pel 20è aniversari del soldat. Fixin-se en els colors i les sanefes que l'adornen. Oh. Quin despatx més bonic! Quin tresor deu haver-hi aquí dins? Quina joia més increïble! Pura fantasia, és preciosa! Ai, tieta, quan aprendràs a resistir-te a les joies maques? Oh. Senyora, aquesta habitació no es pot visitar. Quina llàstima! Surti, sisplau. Oh, tieta, no has estat mai capaç de resistir-te a les joies tan maques.
Per acabar, fixin-se en el pati d'armes i cabrien 250 elefants l'un al costat de l'altre. No ho sabia que cabessin tants elefants en un palau. El príncep Nur i la princesa Xerazad. El geni Til. S'excel·lència l'ambaixador de la ciutat dels Duc. És el fill del Duc. Sóc el fill del Duc. L'han robat? No, no pot ser. Passa alguna cosa, senyor. Oh! Perdoni. Anem a veure el soldat. Oh! De pressa. Val més que anem a esbrinar què passa exactament. Ai! Quin desastre! És un escàndol! El segell és imprescindible per signar el tractat de pau. Ha de ser en tots els documents oficials perquè siguin legalment vinculants. Per tant, si no el trobem, haureu d'anul·lar la cerimònia. Sí, i ens arrisquem a aturar el procés de pau per sempre més. Qui surt guanyant amb això? L'únic que vol que continuï la guerra és el duc per ser el més poderós de la regió. Oh, què diuen? Ha desaparegut el segell del soldat i ens en culpen a nosaltres. Qui l'ha agafat? És un misteri que hem de resoldre. Falten 48 hores per a la cerimònia. Sou la meva única esperança. Hem de recuperar el segell. Ho hem de mantenir en el secret més absolut. El rei de Bohèmia no en pot saber res. Entesos? Oh. Adéu, vacances. Una nova aventura. Oh! El pare es posarà furiós si no signen el tractat de pau. Exacte. Perdrem l'oportunitat de tenir el soldat i el rei de Bohèmia junts. Ah, torna-te-la a posar a la butxaca immediatament. És perillós. Que té una mica de por. No facis comèdia amb mi, Topoli. No sóc el fill del duc. I recorda que si no trobes el segell, el meu pare s'enfadarà molt amb tu. Només tenim 48 hores per trobar el lladre. Val més que comencem a buscar. Ai, el segell és tan petit i aquesta ciutat és tan gran. No tenim cap pista per començar. Ja ho he vist. Què puc visitar? Oh, Santa Sofia. Molt bona idea. La cúpula de Santa Sofia fa una alçada de 56 metres. Quant és això en elefants? Molts. Continuem, senyores i senyors. Oh, que bonic! Ai, aquestes joies bizantines són precioses. Propera visita, la mesquita blava. Oh, fa hores que caminem, em fan mal els peus, no puc més. Sisplau, Altesa, hem de continuar la nostra investigació. Vinga, aixequis. Me'n vull anar a casa, deixa'm estar. Potser el soldat ha tingut més sort que nosaltres en la seva investigació. Oh. Ni una empremta. Ha estat una feina professional. He trobat una cosa! Ah!
Mireu! Ara pares tu. No, tu! On més podria trobar una obra d'art així? És un joier de viatge, oi? Exacte, i és d'or massís. És un dels objectes més valuosos del museu. Vostè deu ser una experta. Tinc bon ull per la qualitat. Escolti, perdoni, quan pesa aquest llum? Oh, aquests turistes només volen saber els pesos i les mides. I l'equivalent en elefants? Sí, senyora, dispensi'm. Aquesta ciutat és una temptació. Qui sóc? El fill del duc, Altesa. Exacte. Quina parella més curiosa. No tan de pressa! El trot i no el galop! Quarta visita, al Palau de Dolmabahçe, famós per la seva col·lecció de miniatures i joies molt valuoses, obert fins a les 5. Mireu què he trobat! Un botó? És del vestit de cerimònia de Sa Majestat. Em pensava que s'havia perdut. Tornem a estar igual. Hi ha una novetat. El servei de seguretat m'ha informat de 3 robatoris més avui. Teniu una llista de les coses que han robat? Aquí tenim la llista dels objectes per ordre cronològic. Primer una arracada bizantina de Santa Sofia, després un joier d'or massís de la Mesquita Blava i finalment una agulla de diamants del Palau de Dolmabahçe. Totes són peces úniques d'un valor incalculable. És evident que el lladre és un expert. Teniu un mapa de la ciutat? Jo n'he de tenir un per aquí. La sala de ball, Santa Sofia, la Mesquita Blava, el Palau de Dolmabahçe, el Basar dels Joiers. Eh? Ja està, tenim una pista. Eh? Què vols dir? Els robatoris s'han comès per ordre en tots aquests llocs. El lladre fa servir aquest mapa per recórrer la ciutat. La propera visita serà el Basar dels Joiers. Què diuen? Altesa. Què? Ja tenim el lladre. Demà al Basar dels Joiers. Quina sort! Així ho podrem aprofitar per comprar unes quantes coses. En aquest laberint de carrers hi ha 4.325 botigues. Realment és una ciutat dins de la ciutat. Obriu bé els ulls. Estic segur que el lladre apareixerà. Ja veig que és un expert. 100 grams de verds, 200 grams de roses, uns quants més de verds i 500 grams de blancs, que són els que m'agraden més. Altesa. Oh, vols parar de jugar amb aquest rellotge? Però, Altesa, són aquí. Només els hem de seguir i trobarem el lladre. Eh? Oh, vaja. Provem per aquí. Les seves compres ens fan anar lents, Altesa. Val més que ens afanyem, si no els perdrem. Segell? Eh? Oh, no, no. Agafi la bossa, Altesa. Deixa'm estar, lladre fastigós! Senyora, sap amb qui està parlant? Sóc el fill del duc! Deixi anar la bossa! Mai de la vida! Ai, deixeu-me anar! Deixeu-me estar, bandarres! Ai, deixeu-me anar! Auxili! Deixeu-me anar! Auxili! Ho sentiu? Anem! Compte amb les delícies turques! Auxili!
perdó! Altesa! Atureu-lo! Arri, arri, arri! Tornaré el segell al seu lloc i com si no hagués passat res. El pare estarà orgullós de mi, i ara què fem? D'aquí a una hora, el sultà i el rei estaran junts. A sota del gran llum del pare i bum! Llavors, serem els amos de la regió, Altesa. Sí, Topolino, sí, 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 sí! He d'avisar, Nur! Què ha estat, això? Segurament una rata. Quin fàstic! Afanya't i fes el que hagis de fer. Me'n vull anar d'aquí. Molt bé. I la dona, què? El pare va dir sense testimonis. Per tant, la deixarem morir amb el soldà i el rei de Bohèmia. Ja ho ha sentit, senyora. Sense testimonis. No cal que s'hi escarrassi, perquè no es pot escapar. Està massa ben lligada. Bum, bum! Bum, bum! M'agradaria saber qui ha tornat el segell al seu lloc. Deu haver estat en Til. No, no té sentit. Ens ho hauria dit. Nur! Xerazad! Veniu de pressa! Què ha passat? Afanyeu-vos, ja us ho explicaré pel camí. Cap aquí. Ja hi som. Mireu! Sí, és la tieta. Ja sé que em renyaràs, estimada, però quan t'ensenyi tot el que... No sigui ximple, tieta. Sense tu no hauríem descobert el complot del fill del duc. No podem fer res. Porta un mecanisme de detonació independent. El faran esclatar a distància. Hem d'evacuar el palau. El soldat no ho voldrà fer. D'aquesta firma en depenen moltes coses. Només tu el pots convèncer. La Xerazad té raó. Aneu, jo començaré a allunyar els explosius d'aquí. És massa perillós. Gairebé és l'hora de signar el tractat i podria explotar. No podem perdre ni un minut. Ets molt valèntil, però vés amb molt de compte. Has d'allunyar-te dels explosius de seguida que puguis. Em sents? Entesos. En Til ja hauria d'haver tornat. No l'hauríem d'haver deixat sol. Ja sabia que el soldà no em faria cas. Xxxt. Ets tu la que fa tic-tac? Potser tinc l'estómac una mica buit, però no fa tic-tac. T'ho asseguro. Oh. Ai, ja no hi pensava. Deu ser aquell rellotge tan maco. Quin rellotge? Què passa? Ja hauria d'haver explotat, carallot! Altesa, no trobo el detonador. Ostres! Ja el tinc. No! Auxili! Vinc, Altesa! Auxili! Perdoni, Altesa, però hi ha un bon tros de camí fins a la ciutat del duc.
Tinc por que li hagi passat alguna cosa en Til. Reina, no ho has de pensar, això. No li hauria d'haver deixat fer. Oh. Xerazat! Ah? Til! Ho he aconseguit! Oh. Nebudet, ets un heroi. Sí, però he perdut el meu grup de turistes. Pels seus serveis a l'imperi, el soldà concedeix a Til el màxim honor possible. Estimat Til, et convido a venir a descobrir les meravelles de Bohèmia. Seràs el meu convidat d'honor. Avui m'han dit que tots els objectes robats han tornat misteriosament al seu lloc. Ah, sí? És molt estrany. Jo també ho he sentit. Princesa Xerazat, balla aquesta nit que la sort ens somriu. De Granada, Bagdad, de Pequín a Tunis. Un geni prodigiós, un geni molt graciós, ens ha salvat a tots, aventurer sortós. Bella Xerazat, princesa Xerazat, balla aquesta nit que la sort ens somriu. Els somnis són reals, fem canvis al destí, d'història sense fi. Bella Xerazat, princesa Xerazat, balla aquesta nit que la sort ens somriu.